Bueno, què? Vaig bé o què? Sí, sí, Sí? sí. Bueno, doncs quan pugueu podem marxar. Me curaré en salut i Sí? demà sí, Vale. tindrà un pot d'ajuda. Ah, molt bé. Vau venir? Molt bé. Passa, passa. Bé, ell és Naron. Ah, molt bé. Que és un fill vostre? No, és el meu nebot, sí. Vinga, encantat, eh? El meu nebot, sí. I ara vindrà en Pau. Pau. El present. Pau, què tal? Com estàs? Sí. Tots esteu forts aquí, eh? No tens el ridícul, jo, eh? Partim? Vinga, Vinga. som-hi. On m'he de posar jo? Això es mou molt o què? No? És estable, vale, vale. Però poso aquí, tu. Ah, és tranquil·let, això. Us ajudo amb alguna cosa o què? Què m'has dit? Aron? Jo, Aron, i jo, Pau. Pau, vale, perfecte. Que això que és per mi, que és guants o no? Per vosaltres? No, però no. Per guanyar que tot. Ah, vale, perfecte. Vamos a la Virgen del Pilar. Vamos a dar la vuelta. Està molt bé, això. Vaig a l'Illa del Rei, allà. Home, aquesta oficina, com a oficina, està molt bé, eh? Sí. Vull dir que Hi ha dies millors i pitjors, Clar. però el dia que... el dia que no plou, perquè aquí sortiu cada dia. Sí, de dilluns a dissabte. Déu-n'hi-do. Plogui, nevi, faci sol. Sí, des que començam a vendre sempre fem de dilluns a dissabte, no aturem mai. Sí, teniu una, dos, tres. Sí, en tenim 7, 6 aquí davant i una dins a cala, de Cala Rata. Vale, Paco, i ara, ara què farem, que diguéssim? Val, doncs ara cada dia el que fem és anar a recollir el musclo que tenim venut demà. Vale. Així que més o menys... Per mantenir la frescor, que diguéssim. Exacte, suposo. sabem més o menys quina mitja ens fan les cordes, i així capturarem les cordes que necessitam i després ja anarem a les instal·lacions d'enterra on farem la neteja, selecció i després passaran a depurar per ser venuts demà. I de cada corda, que diguéssim, quina quantitat... Sí, ara les que traurem avui fan entre 50 i 60 quilos. Vale. És un estàndard, això, o ja ho teniu? Bueno, són bastant similars, però sí que és cert que a vegades hi ha cordes que poden fer 30 o altres que poden fer 80, però Sí, més... que haurem d'aixecar cordes de 50 quilos? Bueno, ara amb les màquines, les clar. cintes, just l'haurem d'aixecar un trosset de res. Vale, Sí, sí. perfecte. Pensa que també dins aigua costa menys que... Clar, i tant. Quantes muscleres teniu? Perquè veig aquí tot de plataforma. Sí, en tenim 7 en total. Sí, Sí, sí. Molt bé. Estan repartides des de Sant Antoni fins Cala Rata Sí? i dins Cala Rata també en tenim una. I com és que es va decidir posar muscleres a la Port de Maó? Bueno, el Port de Maó sempre s'ha mariscat i s'ha recollit marisc, però des de l'any 50 es va posar la primera musclera. Un senyor que es deia Ferran va començar el cultiu de musclo amb musclera. Vale, I bueno, després mon pare va adquirir aquestes muscleres vale. i mira, I fins ara al dia podem. d'avui. I m'he fixat aquí, perquè sóc una mica xafarderat, Bueno, sí. que posa el nom, no?, de cada... Sí. Estan combatiades, aquestes plataformes. Exacte, sí. Hi ha moltes que venen de Festona i altres que, bueno, les hem batiades nosaltres. Vale. I aquesta com es diu? Aquesta és en Miguel, sí. Miguel. Ah, Sí. molt bé. Encantat, eh? Aquesta es diu Santa Àgueda, Virgen de Montetoro, Virgen de Pilar, con la Pili. Sí? Ah, hombre, claro, això és el detallet. Així la vas enamorar, vull dir, no? Exacte. Te voy a regalar una musclera. El nombre, típic, sí. no? Clar. I porteu un control, suposo, de... Sí, no? sí, des de fa uns anys, pues... Això ha sigut la Pili, ja ho veig. Exacte. Bueno, pues tenim a l'ordinador, no?, un mapa de totes les coses que hem introduït i la fetge i de més, i després pues, les que anem capturant, pues, anem esborrant i ens serveix per la traçabilitat, sobretot, del muscle. Clar. I llavors, des de que tu poses una corda fins que pots anar a collir-los, com ho calculeu? Bueno, pues hi ha múscul que s'introdueix a l'octubre i es vendrà l'estiu següent, i hi ha múscul que s'introdueix a desembre, gener, febrer, Vale. tot, bueno, ja fem un pot de tot. Vale. Jo pensava, clar, amb tot el tema del canvi climàtic, l'escalfament, la calor que fa aquí, això us ha afectat? Sí, molt. Sí, es nota, pues... Negativament? Sí, a altres parts del Mediterrani ja fa estona que passava, no?, que tothom acaba la producció el mes de juliol, així, per assegurar que no mories. Nosaltres aquí pues, anàvem navegant, però ara sí que des de fa uns anys que la calor ens apreta molt i la tendència és que cada vegada acabem antes també. Clar, Sí. les corrents, que diguéssim. Molt bé, i ja veig que estan protegides, no? Per tant... Sí, això ens du moltíssima feina, però està com a ballat, no?, tota la musclera, des de la superfície fins a terra, amb una xarxa, pues, això, per intentar protegir el muscle dels depredadors. Perquè aquí el depredador màxim, que és l'homus turísticus o el tauró, que diguéssim? No, és adorada. S'adorada, no? Sí. Són com a piranyes. Eh? Sí. Bueno, doncs molt bé, tu.